Anem a parlar del que és un benefici per a tots, del gest de reciclar. Separar el fem és cada vegada més freqüent entre les famílies valencianes, però moltes vegades hi ha productes que acaben on no deuen per comoditat. Ara, almenys als pobles de l'interior de la província de València, van a tindre-ho molt més fàcil, perquè si els veïns no van a l'ecoparc, serà l'ecoparc qui vagi cap als veïns. El superpoder de reducir, el superpoder de reutilizar i el superpoder... Ni cal màgia ni dots paranormals per a contribuir amb el planeta, però si així s'explica millor, es fa. I perquè el missatge arriba s'ha buscat als més menuts de casa. ¿Cómo se separa la basura? ¿Dónde se separa? Por ejemplo, el aluminio en el negro. Es importante. Tota esta posada en escena és per a presentar una opció còmoda i fàcil per reciclar, l'Ecoparc Mòbil, un camió que cada 2 setmanes visitarà durant 2 dies un dels pobles del Consorci València Interior perquè els veïns puguen reciclar a la porta de sa casa. Jo que vic així proper, doncs puc vindre així i tirar-ho així, perquè moltes vegades vas acumulant y pares tirando en un puesto que no toca. El tratamiento es mucho más económico que aquellos residuos que se depositan en los contenedores de recogida urbana. Por lo tanto, esto va a tener un impacto muy positivo en los recibos. Avui li ha tocat el torn a Riba-roja, però en total hi ha 61 municipis que se'n beneficiaran i que convertiran els seus veïns en herois del reciclatge. La Conselleria d'Habitatge ha firmat un conveni de col·laboració amb el Col·legi Oficial d'Arquitectes de la Comunitat per reduir els tràmits